Es trobem en un dels barris més mítics de Torrent, la plaça de Sant Roc. Avui, en el nou capítol de Qui falla sí, coneixerem el casal de la Falla Sant Roc, on el seu president ens mostrarà com es viu la festa dins de la seva comissió. Comencem! Hola, qui falla sí? Hola, sóc Lluís. Benvinguts al nostre casal. Passeu, passeu. Mireu. Així està la nostra barra. És menudeta, però servim de tot i a tot el món. Luis diu que la barra és molt menuda. Jo dic que és tan xicoteta que si respires fondo ja estàs fora. La barra és tan curta que amb una cervesa i un plat d'olives ja no cap el cambrer. Sí, així quan hi ha festa n'hi ha més gent que en el metro. Però en hora punta, a l'hora de currar, no n'hi ha ningú. I quan toca netejar i arreplegar, els temes de sempre. Això sí, quan hi ha gin tònics, de sobte apareixen 25 barmans professionals. Bueno, però també tenim altres persones encarregades d'altres àrees, Mare meua, quanta gent treballant! Sí, així en la Falla tenim molta gent compromesa, divertida, cultural, seriosa i molt... Che, talla, talla! Així tenim la cuina. Cuina. No cuinem res. Ara, esteu convidats al nostre Fire Chef. I què és el Fire Chef? Ni idea. Si te pareix normal anomenar cuina a una fregidora i 2 microones que lo únic que serveixen és per calfar 2 truites de creïlles... Ah, que tenim fregidores? No. Os vas ensenyar els vàters. Mireu, mireu, que bonicos. Ara bé, al finalitzar les falles, sempre tenim que canviar les portes i els marcs. Però estan nets, impecables, Sí, nets impecables perquè ningú té collons a entrar. Ell diu que estan nets. Jo li dic zona de guerra. Tens que entrar en un EPI. Sobretot a Ixe d'ahí, el de homes. Si t'atrevisses a entrar i aguantes 10 segons, te dono 20 euros. Este és el nostre saló. On tenim, així, la secretaria, el magatzem, els estandards, els premis. Grava els premis. Has gravat els premis? Grava. I la nostra tele, la joia de la corona. No és de segona mà, és nova, mireu-la. Sí, nova, però tan gran que quan fiquem el futbol, l'àrbitre em mira i em pita falta a mi. Luis ve en el casal com si fora el Prado, però en realitat és el garatge de Montío amb un quadre al fons i una tele tan gran que quan és un anunci de perfum fa olor tot el casal a lavanda. Luis, has preparat l'ordre del dia de la reunió del divendres? Sí, clar, ho he delegat com sempre. En qui? Che, ara no puc, que estic atenent a aquestes persones. Mireu, i així els nostres esportistes del dominó. Mireu, que bé jugueu. Estem entrenant per la pròxima partida. A veure si guanyem alguna cosa. Els quadres dels nostres representants, tant infantils com majors. Així la secretària de Junta Local Fallera de Torrent. Saben què és perquè signa tots els correus. Mira,
Mira, el vidre trencat. És que esta té un caràcter. I això? Massa pols, perquè la gent respira història. Cada quadre té la seva pròpia vida. Uns sense vidre, uns altres inclinats. I la pols. Millor d'això no parlem. Luis diu que és un quadre vanguardista. I sous molt fallers? Pues mira, tenim un cens molt ampli, però durant l'any, com en totes les falles, 4 gats. I tu? Qui eres? Adeu, adeu! Torneu quan vulgueu! Adeu, adeu! Vagis cap a dins!